Optativa segon de batxillerat, cultura audiovisual. Hem vist la fotografia i hem estudiat què és el camp i fora de camp. També hem estudiat el retoc fotogràfic i la manipulació d'imatges. Hem estudiat els gèneres fotogràfics, com per exemple el bodegó. Dos grans peres. Han vist diferents tipus de plans, com per exemple el pla aberrant. Hem vist la imatge fixa i el moviment. Hem treballat el doblatge. Te voy a hacer un touch down, tío. També hem fet book trailers. Vinga, agafem apunts! Apunts!